Oh, no. Hoy rendimos tributo a Anna Farmer, una adorada hija y devota madre. La mort d'una de les quatre membres d'un grup d'amigues de l'institut és el punt de partida de El viaje de sus vidas, una història d'amistat, pèrdua i resiliència que neix d'una experiència personal de la directora del film, Jules Williamson. ¿Quiere que volvamos? Així, tres velles amigues que freguen la cinquantena decideixen, juntament amb la filla de l'amiga que acaba de morir, complir el darrer desig de la desapareguda de reviure el viatge que feren plegades 30 anys enrere. Un viatge que parteix del Regne Unit i les durà per França, Itàlia i Espanya fins a arribar a Mallorca amb l'objectiu de veure plegades el fenomen lumínic que es coneix com el buit de la seu. That the Light of God Festival was their destination point. So it just seemed so in keeping with the, slightly spiritual element to the film, I think. You know, it has got that feeling around it. And it just opened up so many different layers to the story, the idea that they were going to go to this incredible cathedral and that they were going to see this amazing light show. I mean, it's sort of a wonderful finale to a film, really, isn't it? It works so beautifully. Anna, l'encantava Blondie. El rodatge a Mallorca es va dur a terme el mes de febrer del 2019, prop d'una quarantena de localitzacions en 26 dies que transiten en bona part amb un reconeixible tren de Sóller que en aquesta ficció du les protagonistes fins a un petit poble italià que reprodueixen a Valldemossa, on apareix l'actor italià Franco Nero, a més d'altres rostres coneguts del cinema illenc. I wouldn't hesitate to say to anybody who was doing something similar that they should go and film that. And the facilities and the infrastructure, everything was absolutely fantastic. Anna sabía que cada día es un nuevo comienzo, pero lo siento, no puedo sentirme así hoy. L'oscaritzada Judi Dench, tot i el seu paper secundari, és un dels regals, diu Williamson, que li ha donat aquesta pel·lícula. It was ultimately a very incredibly satisfying experience working with an actress of her caliber and talent and her being open to that working process. La menopausia es absolutamente desoladora como la pubertad, pero sin esperanza. El viaje de sus vidas és una pel·lícula que reivindica la dona en la seva maduresa plena, per això disposa entre les seves protagonistes d'actrius com Jenny Sergrave, Sally Phillips o la reconeguda Kelly Preston, que va morir a causa d'un càncer a prop d'un any després d'acabar el rodatge. Por las damas inglesas y la preciosa americana. El viaje de sus vidas s'estrena divendres a les sales de cinema. A més, es projectarà en una sessió especial dia 31 de juliol al Festival Atlàntida, que enguany lliurarà el Premi Masters of Cinema a Stephen Frears i a l'esmentada Judi Dench. Pues vamos a por ellas.